us recitaré un poema. Aquest poema riu. Ai, perdó. Aquest poema riu, no. Aquest poema diu. Aquest poema diu. Era una cosa. Ostres, no. Era una casa amb molta cara. Era una casa molt cara. Ai, això no... Apaguem això s'ha de tornar a fer de nou. Aviam... Quin altre... No, aquest poema no, un altre poema. Aviam, aquest altre... Aquest capvespre tenia puteria. Quin poema? Ah, no! Aquest capvespre tenia poesia. Aquest és bonic. Però com m'equivoqui a l'hora de dir... No, aquest tampoc. Aviam. Ah, mira! Vale, aviam aquests. Anem a engegar això. Us recitaré un haiku, que són aquells poemes curtets, japonesos, tan bonics. Mireu què diu. Diu, vestido de escarcha. Ui, vestido de escarcha. Diu, vestido de escarcha, cubierto de nieve, un niño abandonado. Quan diu, no, en poques paraules? Carai, aquests japonesos, oi? Sí. Cubierto de escarcha? No, és que m'equivoco. Em lío. Cubierto de escarcha, vestido de viento, un niño abandonado. Però no és ben bé així, és al revés. Diu, vestido de escarcha, cubierto de viento, un niño abandonado. Realment bonic,